tal? Bon dia, Hola, Andrea. bon dia. Com estàs? Què tal, com estàs? Molt bé, vosaltres com esteu? Molt bé, aquí estem. Personalment, com estàs tu? Bé, una mica cansada, però bueno, què hi farem? Em faig càrrec que això de fer el que esteu fent aquí no ha de ser fàcil, ni molt menys, perquè al final qualsevol acte reivindicatiu comporta passar factura, no?, personalment. Efectivament, no està sent fàcil perquè bueno, hem tingut pressions per part del Guàrdia de Seguretat, no tenim aigua, no tenim electricitat, per tant el tema logístic és complicat fer aquesta ocupació. Bueno, jo, el fet de parlar amb tu, volíem perquè hi ha molta inquietud a la societat de Sant Feliu perquè veuen que l'obra en si es pot veure afectada per la teva acció, que això és el que ens agradaria que ens expliquessis, la teva acció perquè què esteu fent exactament, perquè això ja s'havien parlat, ja s'havien fet diferents tasques a nivell d'Ajuntament, consultes que poden agradar més o menys, i més o menys estava clar que a l'estació es faria una representació a la nova estació i de més, i més o menys està clar per què ara, per exemple, de fer aquestes accions per defensar el patrimoni, no? Que entenc que va més per aquí que no pas per una altra història. Doncs perquè crec que tot aquest procés ha sigut relativament poc transparent. O sigui, a aquestes altures, ja amb l'enderroc a punt de començar, encara hi ha molta gent de Sant Feliu que no sabia que aquesta estació té aquest valor patrimonial i aquest valor històric, i gent que no sabia que l'estació estava a punt de ser enderrocada. Com a plataforma, què proposeu? Vull dir, què esteu reivindicant exactament? Doncs mira, nosaltres reivindiquem qualsevol cosa que no sigui que l'estació, que la memòria de l'estació acabi sent unes fotos i unes plaques darrere d'un vidre, no? Que és el que ara mateix està contemplat. Jo com a enginyera defenso que aquesta estació encara estem a temps de salvar-la. L'estació és molt petita i és molt fàcil fer una actuació de trasllat, agafar l'edifici sencer i posar-lo aquí davant la plaça per permetre fer les obres de soterrament sense haver de modificar el projecte. Tot i així, és cert que ara ja estem en un moment del projecte on els terminis ja són bastant acotats, però passa que encara és possible qualsevol solució intermèdia que no sigui fer aquesta vitrina, no? Llavors nosaltres pensem que qualsevol cosa que vagi una mica més enllà, com pugui ser salvar una façana o salvar unes bigues i poder integrar això amb una reconstrucció o amb un espai de memòria més enllà d'aquesta vitrina, ja seria un guany. No fa gaire han hagut les eleccions municipals, hi ha compromisos per part de, en aquest cas, el partit PSC, que va treure amb el seu propostes amb campanya que parlava de fer conservar la façana o fer una rèplica. Amb això no esteu d'acord en principi? No és que no estiguem d'acord, és que pensem que fer una rèplica d'un edifici que encara tenim en peu no té tot el sentit del món. És a dir, si fos un edifici que ja s'hagués perdut amb una guerra, amb algunes circumstàncies similars, una rèplica pot ser una bona solució. Un edifici històric que encara el tenim, que estructuralment està intacte, destrossar-lo i fer-ne una rèplica doncs és una mica estrany, per dir-ho així. Jo, amb la teva reivindicació, sempre hi ha molt debat als carrers i hi ha molta gent que ha lluitat molt perquè es faci el soterrament i veuen com si fos una acció en contra de tota aquesta acció que ni molt menys crec que voleu, sinó voleu defensar el que és el tema del patrimoni històric de Sant Feliu, que ja s'han fet moltes accions aberrants per la història de qualsevol que vulgui o que li interessi la història de Sant Feliu, saber d'on venim, sabem on anirem, no? Crec que va per aquí la vostra reivindicació. Sí, sense dubte, nosaltres no estem en contra en absolut de les obres de soterrament. De fet, la gent que em coneix sap que jo soc gran defensora del soterrament. Jo vaig fer el meu treball de final de carrera sobre el soterrament i fa més d'un any que tinc una compte d'Instagram que és Soterrament Efemèrides, on vaig compartint les novetats que hi ha sobre el projecte i a més perquè la gent estigui informada. Per tant, això clarament no és una cosa en contra del soterrament. El que passa és que aquest soterrament ha de ser compatible amb preservar la nostra història. Com dius abans, aquí a Sant Feliu ja hem perdut moltíssim, no? Hem perdut pràcticament tot el que teníem. L'estació és un dels pocs exemples d'edificis històrics que ens queden. És de l'any 1854, és antiquíssima, estava aquí abans que pràcticament tots els edificis del centre del poble i creiem que s'ha de compatibilitzar soterrament amb estació històrica.
Vale, per part de l'Ajuntament heu tingut alguna reunió, heu tingut alguna opció perquè des del moment que estàs fent aquesta reivindicació s'han posat en contacte amb tu, han tingut algun per trobar una solució ràpida i que això no continuï amb el temps perquè continuï la programació de les obres sense afectar el temps? Heu tingut alguna resposta o heu parlat amb l'Ajuntament o algú s'ha posat en contacte amb tu? No, en absolut. Nosaltres des del primer dia hem estat buscant aquests contactes i aquest diàleg per parlar amb l'Ajuntament què és el que proposem i com es pot solucionar això de forma més ràpida. Però ens hem trobat la porta tancada. O sigui, nosaltres això és una acció totalment pacífica. Som les primeres que volem marxar d'aquí tan aviat com puguem perquè les obres puguin continuar en aquest àmbit de l'estació, però ens hem trobat les portes de l'Ajuntament tancades. Nosaltres sí que estem en diàleg amb altres grups municipals de l'oposició, perquè ara en el proper ple del juliol presentarem una moció que la volem consensuar amb tots els grups municipals perquè s'aprovi, però justament els partits del govern ens tenen la porta tancada. Bueno, doncs des d'aquí l'únic que podem proposar és això, el més aviat possible que vosaltres tingueu una reunió bilateral per poder trobar una solució i que vosaltres sortiu el més aviat possible i doneu pas a el que tingui de ser, no? I trobar la solució que per part de l'Ajuntament i per part vostra trobeu una solució consensuada i que sigui de gust de tothom, no? Al final crec que és una reivindicació admirable i respectable, però bueno, trobem que sobretot que hi ha una sensibilitat per part del soterrament que la gent té moltes ganes que això avanci i que s'acabi el més aviat possible, perquè històricament ha fet molt de mal el pas a nivell de Sant Feliu i per això hi ha aquesta inquietud, no?, de que molta gent vol que no hi hagi cap entrebanc per tirar endavant tot aquest soterrament que portem més de 40 anys lluitant per ell. Sí, jo crec molt sincerament que aquest escenari existeix. Jo crec que existeix l'escenari on la memòria de l'estació no és una vitrina, potser tampoc és la conservació de l'edifici sencer, però existeix aquest escenari on la memòria de l'estació perdura d'una forma més respectuosa i sense afectar les obres de soterrament. Passa que perquè pugui existir aquest escenari necessitem aquest diàleg amb l'Ajuntament que ara no ens estem trobant. Perfecte, doncs us desitjo molta sort, que es trobi la solució el més aviat possible, sobretot perquè ens interessa a tots plegats, i al final que això avanci, que trobeu una solució que sigui consensuada i que el més aviat possible. Així és. Que l'Ajuntament truqui d'alguna manera o es posi en contacte amb vosaltres per tenir una reunió i parlar i intentar trobar una solució i que tothom guanyi, no? Al final són negociacions i s'ha de trobar solucions per a tots. Molta sort amb aquesta reivindicació i res, que vagi tot molt bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies, a reveure. Ens veiem. Adéu.